amics i amics, sigueu tots benvinguts i gràcies per acompanyar-nos en aquest acte d'inauguració d'aquest nou espai cívic que em complau compartir amb tots vosaltres. I molt bon dia i especialment a l'hereu i a les Curilles de la nostra ciutat, del nostre Salou. En primer lloc, crec que és just dir que la restauració i la rehabilitació d'aquest edifici i els seus espais annexes ha estat possible gràcies a la col·laboració entre dues administracions. En aquest cas, l'Ajuntament i l'Estat. I per això és just fer també un doble o triple agraïment. A l'administració central pel seu esforç en el finançament del projecte i als serveis tècnics municipals i a l'empresa que realitza l'obra perquè de forma coordinada ha executat el projecte amb un alt grau de sensibilitat i professionalitat tècnica, convertint aquest edifici en una referència d'aquest lloc i en una construcció emblemàtica, com bé podrem comprovar amb la visita d'aquest esplèndid equipament. Abans, el arquitecto hacía referencia al estado en el cual se encontraba esta edificación. Un estado realmente lamentable. Aquí nos llegamos a encontrar hasta ocupas. Sí, es así. Nosotros, a través del financiamiento de la Administración del Estado, creímos que era realmente muy oportuno de rehabilitar esta masía. Se podían haber hecho otras cosas, pero fuimos nosotros quienes decidimos hacer esta rehabilitación para que quede en el patrimonio de nuestra ciudad y para que sirva también, como también diré, para difundir, para realizar actos culturales, sociales, etcétera, de los vecinos de las urbanizaciones, pero cómo no, también de todos los ámbitos. Por lo tanto, hoy inauguramos y ponemos a disposición de los ciudadanos un espacio importante, no solamente porque recuperamos un edificio para el uso público y vecinal, sino que dotamos a Salou de un nuevo espacio para las diversas actividades educativas, sociales, culturales, etcétera, que el Ayuntamiento y vecinos programen a partir de este instante. Aquest serà, doncs, un nou espai social que vol ser punt de trobada per a tots els salouencs, però especialment pels veïns i veïnes de la zona dels xalets i del mirador de Salou, com he dit anteriorment, als quals desitjo que el puguin gaudir força i per això convido a omplir-lo de contingut. Aquest nou centre que inaugurem suposa, evidentment, recuperar un espai per a l'ús públic amb l'obertura d'un nou servei per als ciutadans, destinat a les seves activitats veïnals i altres de caire lúdic i cultural que programi també l'Ajuntament. Però no oblidem que amb aquesta obra també donem un nou pas en la recuperació del nostre patrimoni, amb la qual cosa reforcem la nostra voluntat i dels salouencs de consolidar y mantener la nuestra identidad histórica y cultural. Por lo tanto, creo que con este nuevo equipamiento todos hacemos realidad retos importantes. Nosotros, los representantes municipales, el reto de haber dotado de un nuevo servicio a los ciudadanos y en concreto a los vecinos de las urbanizacions. Els ciutadans, vosaltres, el repte d'haver guanyat un espai cívic pel foment de les relacions i l'associacionisme, que comporta, sens dubte, la realització de les més diverses manifestacions que expressionen com a ciutadans i com a col·lectiu de Salou. No vull acabar sense fer menció molt especial i entranyable a dues persones que estan entre nosaltres i que han estat vinculades molt directament en aquesta casa. Em refereixo a la senyora Paula Gual, vídua de Carreras, que foren els darrers propietaris que van explotar i conrear la finca, i a l'amic Francesc Gené, home ben conegut a Salou, que em va ser parcer durant uns anys. De veritat que és un honor comptar amb la vostra presència i en nom de l'Ajuntament us agraeixo que ens acompanyeu en aquest acte. Moltes gràcies. Res més, sinó expressar-vos que aquest govern de Salou sempre apostarà per dotar d'aquells serveis que funcionin com a lloc de trobada i com a plataforma de les iniciatives ciutadanes, amb l'objectiu de potenciar una societat més sòlida, integrada,
i orgullosa de la seva identitat i que cada cop s'implica i participa més dins la vida de la nostra comunitat, la comunitat saluenca. Moltes gràcies, enhorabona a tots i que aquest espai que inaugurem pugui ser gaudit per tothom. Moltes gràcies.